hi ha gent encara que vostè que ensenyar coses. I tinc que donar les gràcies des d'ací a tota aquesta gent que continua estant ahí, sabem que estan ahí, interessant-se, perquè això vaig avant.
llavor. I és tot a or, vaig a figar el complet. És la jota dels Quintos de Moixer. Un moment de pica meva, eh? La mama llavora no em vol bé per mi. Mira-la! Y me sigues con que esta vez
Gracias.